Formar ceps en vas és un procés molt lent, que requereix molta paciència i atenció. Un cep en vas pot portar uns 5 anys de formació, on primer definirem l'alçada del tronc i posteriorment definirem els braços i els obrirem i els ramificarem. Aquesta estructura ens permet tindre un raïm molt més sombrejat, una incidència menor del sol en el raïm, i això ens permet protegir-lo millor dels cops de calor i de les temperatures extremes. Abans de formar en vas, plantem en peu americà i posteriorment empeltem en camp de manera manual. Fem servir material genètic de casa, tant de vinyes velles de Xarel·lo com de Macabeu, vinyes emblemàtiques de casa nostra per poder preservar aquest material vegetal. Podem enllunar descendent la vinya vella per poder preservar tota la seva energia al sol i la vinya jove la podem enllunar ascendent per poder equilibrar-la de millor manera. Sabem que és un procés lent que no prioritza el rendiment, però recuperem un patrimoni cultural i contribuïm a millorar la vitalitat i longevitat de la planta, preparant-la així per la realitat que ens espera.